Els mitjans de transport. Bon dia, soc en Marc i us explicaré tot el que sé dels mitjans de transport. Seguiu-me. Per anar d'un lloc a un altre, podem fer-ho de moltes maneres. Dependrà de si som a la vora o lluny d'on volem anar. Per viatjar lluny, potser utilitzeu l'avió, el tren, el vaixell. I per anar a un lloc proper, potser aneu amb cotxe o a peu. D'aquests i de molts altres vehicles que ens transporten d'un lloc a un altre, en diem mitjans de transport. Els fem servir per viatjar i per transportar mercaderies d'un lloc a un altre. Comuniquen pobles i ciutats. Es classifiquen en terrestres, marítims, aeris. Els terrestres van per carreteres i per vies fèrries, els marítims van per mars, rius i oceans i els aeris van per l'aire. I ara, sabries dir-me exemples de transports terrestres, marítims i aeris? També es classifiquen en públics, privats. Els públics, qualsevol, els pot utilitzar pagant un import i sovint justificat per un bitllet. Els privats pertanyen a una persona que els té a la seva disposició. I ara, sabries dir-me quins transports públics i privats hi ha a la teva ciutat o poble? Hola, què tal? Acabes de veure un vídeo sobre els mitjans de transport. Hauràs après que els mitjans de transport serveixen per a desplaçar-nos d'un lloc a un altre o per a desplaçar mercaderies. També, en el vídeo, ens han explicat que hi ha diverses maneres de classificar-los. En Marc ens plantejava dues preguntes. Si saps exemples de transports terrestres, marítims o aeris, i si saps exemples de transports públics o privats. Per practicar, et proposo que en el panell cliquis el signe més i trobaràs una activitat interactiva en la que podràs practicar sobre els mitjans de transport. Després, per posar-te a prova i veure tot el que has après, pots clicar el signe d'interrogant. Hi haurà una activitat que quan l'acabis li has de donar a terminado i ens arribarà directament a la Núria i a mi. Estic segura que has après moltes coses i que et sortirà molt bé aquesta activitat. Endavant!